A la reina de la festa, homenatge. A vos, reina i senyora, que ocupeu la cadira sitial de l'hermosura, trono de la virtut, permeteu que endrece les notes de ma lira i accepteu esta ofrena que en los records s'inspira, i és de mon vasallatge lo carinyós tribut. Nova clemència Isaura, espill de la saviesa, hui acatament, senyora, vos fan los trobadors, pui sou perfecte símbol de la immortal bellesa, que en la nit de la vida, com una estrela encesa, a l'hom, entre ombres, guia sos resplandors. Per so, de vostre trono fins los graons aplegue, jo, pobre bat, que adore en vos lo gai saber, i foi per l'entusiasme d'amor a que m'entregue, doblat lo genoll pose, i que admitiu vos pregue mon cant, com empenyora d'afecte verdader. Si algo bo en ma llegenda trobeu, serà que encara ardís, senyora, en ella lo foc de la vior. I en ell, tot abrasint-se València i si ho declara, quan de les seues cendres semblen renaixer ara los sentiments puríssims de pàtria, fe i amor. En ella, una garlanda voreu de flors modestes, enllaçada a la història de la senyera real, la ensenya que el rei Jaume portava ses conquestes, i altívola s'enlaira en les solemnes festes que a son honor dedica a nostra ciutat lleal, que encara, per ventura, l'arbre de les tres branques s'extén en nostra terra a lo seu ramatge ombriu. I baix d'ell s'acaronen ocells d'ales blanques, les ànimes valentes d'amor i fe no manques, que lluiten per defendre de l'esparver son niu. Encara hi ha nelines que a son amor no venen, encara hi ha caràcters com lo del jove arquer, encara hi ha alguns nobles que mal son deure entenen, i alguns pares hi ha encara, que cegos, no comprenen lo dany que amb l'egoisme als fills els poden fer. Encara concurrissen a este mateix paratge de la ciutat del Túria les dames principals. Així, en certams com este, rendissen vasallatge a la que, digna al rebre del poeta l'homenatge, com vos és aclamada reina dels florals. Si el rat penat no vola tan alt hui com volava, quan pel Borbó ja en Xàtiva tot socarrat caigué, no està tan poc, senyora, tan mort com ell pensava, per a sa custòdia 100 ballesters comptava. Millars ja, hui lo dia, per a defendre el té. Los anys que tot ho muden, tan sols en apariència. Per sort, l'antiga justa han aconseguit trocar, pois quan en ella es nota d'algun detall l'absència, poguera ser sa forma, mes no són fons ni essència, lo que en modernes èpoques lograren alterar. La disputada copa d'argent, la joia aquella, en una hermosa rosa lo temps ha convertit, i és joia, sinó rica, tan delicada i bella, que en sa modèstia suma sembla que es fa vermella, tremolejant albores, o reina, en vostre pit. I així també, del segle magnifica millora, quan altre temps servia per a matar només, la cunçada sageta, la ploma feridora, per vostre influís benèfic s'ha convertit, senyora, en arma de cultura, en signe de progrés.